També el Dom de Pere Gentil és conegut arreu de Catalunya per les seves llegendes de bruixes i dimonis. Aquestes llegendes es van transmetre al llarg del segle en forma oral. Una de les més populars el va transcriure a l'any 1887 l'historiador Josep Maria Pellicer. Aquestes llegendes van sorgir entre els pagesos de Mataró, quan a les tardes xafogoses d'estiu miraven espantats com en la regió on es trobava el dolmen s'aixecava un núvol fos i espès que anunciava l'esclat d'una forta tempesta.